Excusez-moi, monsieur, pour aller au Mont Pourri. Ok, merci. Ben carregats cap al Mont Pourri. El senyor Íñigo i el senyor Montblanc. Passem la tarda, eh? Hem arribat al refugi de Túria. Aquí passarem la nit i segurament en farem dos i tot. Què diu aquí? Hòstia, 11 euros la nit. Què dius? Ja està, gratis. En Joan Petit com balla. Pujant la dent de Joan. El procés és foc a l'estufa. Cassoles aquí dalt. Neu a la barraca. Neu a fondre. I un cop posa la neu, es passa pel superfiltratge que ens ha muntat l'Íñigo. Amb filtres de cafè. Iau. Agua de Túria. La más pura de los Alpes. Lo de la montaña. Lo de la montaña. Cap al Mont Pourri. There's a warning on the back of this log. Take a little and you can't get enough. It's a devil's game. Father.